La neu està provocant problemes en diversos punts de les carreteres de Mallorca, sobretot a la serra. Anem en directe cap a Caimari, on es troba Bernat Company. Bernat, conta'ns, quina és la darrera hora de la situació a les carreteres? Sí, bon dia. Passades les 12 del migdia ha obert el trànsit aquesta carretera, la que va des de Caimari cap a Lluc. Continua en aquests moments tallada la carretera de la Serra Tramuntana, la MA10, en el tram que va del Coll de Sabatalla cap al mirador de Ses Barques. És l'únic tram de la Serra de Tramuntana que en aquests moments roman tallat a la circulació. Una circulació que en aquests moments en aquest tram, des de Caimari cap a Lluc, és fluida, no ha hagut retencions, tot i que han estat molts els vehicles que han decidit pujar cap al santuari a gaudir de la neu. Una neu que, per cert, es fon ràpidament. Sí, ahora cuando íbamos a pasar nosotros justo abrieron la carretera. ¿Qué hora era, más o menos? Hace media hora, 40 minutos. Esteu carretera oberta, sí. Venguem de Pollença, sí, no han tingut cap problema. Veniu de Pollença? Sí, hem pujat per Pollença, però venim de la Pobla, sí. Vau fer les 4 o les 5 del matí i després s'ha pot ja fer neu. I bé, fa neu tot el matí, ha fet neu i ara ja s'ha aturat i comença a aclarir, però jo crec que tornarà a fer neu avui cada vespre. També a la carretera d'Orient hi ha hagut complicacions al llarg del matí. Àngela García, conta'ns, què ha passat? Endavant. Molt bon dia, Ida. El fet que hagi nevat per damunt dels 300 metres ha fet que pobles com aquest d'Orient avui de matí s'hagin aixecat ben enfarinolats. Per això i per precaució, avui a primera hora del matí el Consell de Mallorca ha decidit tancar aquesta carretera a una sola circulació. Això sí, damunt les 10 i mitja, ja les màquines ja havien passat per aquí, la carretera estava ben neta i a hores d'ara la circulació ja és normal. Com bé dèiem, el fet que hagi nevat a cotes tan baixes ha fet que aquesta nevada avui no hagi estat única i exclusivament de la Serra de Tramuntana. I hem pogut trobar neu també a altres indrets, com Galilea, com a Vall de Mosa, i com a novetat destacar la nevada que ha caigut aquesta matinada a Sant Salvador a Felanitx. Ha nevat durant tota la nit i a les 10 del matí inclús encara estaven a 0 graus. Com és habitual quan neva a Mallorca, avui moltíssimes de famílies han fet que aquests indrets hagin estat un bon punt de trobada. Feia 5 anys que no nevava amb tanta intensitat a pobles com Felanitx. A les 2 de la matinada començaven a caure els primers flots de neu i avui matí el Puig de Sant Salvador s'ha despert ben enfarinolat. La neu fa anys que no aferrava d'aquesta manera i a les 10 del matí estaven a 0 graus. Orient ha estat un altre d'aquests indrets on també ha nevat amb força durant la matinada. Ja he arribat aquí a les 8 i mitja i ja estava la carretera nevada, això, ja patinava el cotxe i feia una bona nevada. I avui matí molta gent ha aprofitat per no perdre's aquesta estampa. Hem de trobar per aquí dalt, si hem de tornar aviat o trescar un poquet. Soc de Vinicilem i he vengut perquè volia veure la neu. Cuando nos hemos enterado que estaba nevando, pues hemos venido a que los niños vean un poco la nieve. Hemos enxergat, venga, anem a cercar la neu. Hem anat en el Coll de Solla, estava tancat i hem pensat que aquí en trobaríem. A les 10 del matí a Orient, el cel s'ha començat a destapar i tot i que la temperatura era d'un grau i mig, la neu ha començat a desfer-se. Ja no està previst que avui torni a nevar i, de fet, durant el capvespre es preveu que torni a sortir el sol.